Vull ser lliure. Vull ser lliure. Vull ser lliure. Ara mateix, ara mateix. No volem seguir així. Construïm un nou país. Molt més just, més obert i en llibertat. Vull ser... Per tant, volem ajuntaments amb parets de vidre per la seva transparència i ajuntaments amb unes portes grandioses, enormes, on els ciutadans, les lleidatanes, els lleidatans puguin entrar i puguin participar en aquesta presa de decisions que els afecta en el seu dia a dia. Volem construir Lleida amb la gent i per la gent, i així també és com nosaltres volem construir aquesta República Catalana, des de la base, des dels ajuntaments, i agafant-nos les mans amb tots els que estem vivint en aquest país, en cada carrer i en cada barri d'aquest país. Jo, sincerament, a casa meva, si n'hi ha un que no té per menjar, en guardaré prou de arreglar la terrassa. I aquí a l'Ajuntament ens hem dedicat a fer infraestructures faraòniques quan hem aconseguit un deute de 200 milions d'euros. Quin mèrit té això? Tenir un deute de 200 milions i tenir a hores d'ara gent que no pot menjar. El dia 24 tenim l'oportunitat de fer que aquesta majoria social que s'ha expressat tan clarament es transformi en una majoria política a la majoria dels municipis del